Magnituds elèctriques. Llei d'Ohm. Un forn connectat a la xarxa de la nostra vivenda a una tensió de 230 volts consumeix una intensitat de 9 amperes. Quina és la seva resistència que ofereix el pas dels electrons? Primer pas, dibuix i dades. Aquí tenim un forn com el de la nostra vivenda i fiquem les dades. Una tensió de 200, el subministre de la tensió de la nostra vivenda és de 230 volts i ens demanen la resistència sabent que passa una intensitat de 9 amperes. Anem allà. Segon pas, equació, relació de proporcionalitat de les tres magnituds amb la llei d'Ohm. Aquí la tenim. Ens demana la resistència, per tant, el que hem de fer és aïllar aquesta variable i per això passarem la intensitat a l'altre costat dividint. Ja que està multiplicant, si volem passar a l'altra banda, hem de dividir. Ens quedarà que la diferència de potencial és igual a la diferència de potencial dividit de la intensitat és igual a la resistència. I és el mateix ficar açò que açò. Capgirem l'equació i substituïm. Tercer pas. Tensió 230, intensitat 9, dividim amb la calculadora i ens dona un resultat de 25,6 ohms. Per últim, comprovem que el resultat sigui lògic, tingui sentit. Per això fem una recerca en el web i trobem que un forn que consumís aproximadament 9 amperes a una tensió aproximada de 230, doncs ens diu la potència i el consum, però no ens posa quina resistència té. Buscant pel YouTube hem vist que hi ha un vídeo que una persona que està comprovant la resistència d'un forn, aquesta és la resistència, i ens diu que són de 34 ohms. És un valor semblant al nostre, que és de 25,6, per tant, podem donar com a bo el nostre resultat. Fins aquí.